Salutacions des de Nules, a la comarca de la Plana Baixa, a tots els germans i germanes de llengua. Soc Josep Romero, membre de l'Associació Cultural La Corretjola, que porta més de 10 anys treballant per la defensa de la cultura i la tradició a Nules. És per això que enguany volem celebrar la Diada de Sant Joan. Sant Joan és una data molt significativa per a la nostra cultura, territori i llengua, i és per això que hi ha més de 400 refranys, com el que a continuació vaig a dir-vos: a Sant Joan venen i van. Enguany, un any tan estrany i tan difícil per a tots, volem encoratjar-vos a celebrar Sant Joan per mantenir viva la flama de la nostra llengua i per retre homenatge sobretot a la gent que se n'ha anat i celebrar la vida. Així que des de la nostra associació cultural, la Corretjola, us animem a encendre una espelma al balcó la nit de Sant Joan. Aquest Sant Joan encén la flama per tu.